Agafa l'autobús. Agafa l'autobús i avui em porta fins a un espai emblemàtic de la vida cultural de Sabadell, l'auditori de la Torre de la Fundació Caixa Sabadell. Acompanyat dels protagonistes d'aquest programa, tots ells membres de l'Aula d'Extensió Universitària de Sabadell, recorrerem aquestes instal·lacions per conèixer una entitat que enguany celebra el seu 20è aniversari i que des de fa 2 dècades promou el coneixement, la cultura i la formació al llarg de la vida. Comencem. L'Aula d'Extensió Universitària és una entitat sense finalitat de lucre que té unes finalitats molt concretes, que és promocionar la cultura entre la gent gran i defensar i promocionar el català. Són les 2 fases més importants. Hi ha una tercera que és subjacent, que és el fet de socialitzar la gent gran. L'aula és un lloc on la gent es troba, gent d'edats avançades o no tan avançades, es troben, comparteixen inquietuds, comparteixen cultura, comparteixen uns moments molt agradables i que, a més, serveixen per aprendre. La gent gran és una cosa que està claríssim, que té moltes ganes d'aprendre. Mai deixem d'aprendre. Els que venim a l'aula som gent amb inquietuds culturals, som gent amb inquietuds, amb ganes de no quedar-se tancats a casa, sinó que volen sortir i volen estar a la societat, volen saber com funciona la societat, com estem, cap a on anem, i tot això són els temes que tractem a les classes tots els dilluns. Per tant, els dilluns a la gent de l'aula no els hi costa gaire venir a les classes, ja en tenen ganes i venen amb il·lusió perquè saben que avui ens explicaran coses que els interessarà. L'aula és molt més que les conferències que fem els dilluns, que és la part bàsica, això per descomptat. Però relacionat amb totes aquestes conferències hi ha tota una sèrie d'activitats, com anar a visitar museus, com anar a fer itineraris per Barcelona, com anar a fer sortides per ampliar tot allò que ens han explicat en les conferències. Bé, això era el que jo em cuidava sempre, més. I ha continuat així, hem anat al Liceu cada any, es va a teatre cada any, es fan moltes activitats d'aquestes que tenen molt èxit i que moltes vegades no podem atendre a tots els que voldríem fer perquè som molta colla de socis i de possibilitats de fer sortides d'aquestes en tenim poques. Quan una persona entra per primera vegada a l'aula, primera que et sorprèn la quantitat de gent que hi ha, perquè no t'ho esperes, no? I dius, bueno, sí, mira, m'he apuntat, aniré a fer unes classes cada dilluns, i això, i et sorprèn la quantitat de gent que hi ha, no? Això ja és un senyal de dir, ostres, aquí hi ha molta gent interessada i segur que hi ha molta gent amb moltes ganes de fer coses. I després, mica en mica, jo, en el meu cas, la meva experiència personal, vaig començar uns anys que hi anava com a assistent a les xerrades, i mica en mica dius, home, doncs això estaria molt bé també poder-hi col·laborar. I llavors també sempre hi ha algú que tira la canya i que diu, escolta, a tu no t'interessaria, va, home, col·laborar una miqueta i doncs mira, no pateixis, que és senzill, t'ho pinten així una mica bé. Però bé, la veritat és que sí, que jo hi col·laboro ara molt de gust i, bueno, penses, si puc col·laborar i donar un cop de mà i poder estar atent una miqueta a les coses que passen i formar part d'una junta que la veritat és que funciona molt bé. Vaja, jo per aquest temps que hi he estat quedo parada de que ben organitzat que està i bé, endavant, sí. El balanç d'aquests 20 anys, jo diria dels 15 que jo porto a l'aula, com a entitat, jo crec que és una entitat d'èxit des del primer moment en què es va crear. En pocs anys el nombre de socis va pujar moltíssim, llavors es va estabilitzar, però el programa que presentava l'aula sempre, any darrere any, de les classes, de totes les activitats que feia fora de les classes, dels monogràfics que feia, de les excursions, de les sortides, estava tan ben coordinat que la gent s'hi sentia bé i es va anar sumant els socis. Vam tenir, desgraciadament, la pandèmia en què ens va fer caure absolutament tot
tot el muntatge que tenia l'aula, vam estar un curs en blanc, això va fer que moltíssims socis pleguessin i no es poguessin recuperar, d'altres, alguns es van recuperar, però llavors, acabada la pandèmia, vaig agafar la presidència i els moments eren complicats, no? Complicats perquè volíem fer les mateixes coses que fèiem, però amb un nombre de socis molt més baix i, per tant, això no ens lligaven els pressupostos. Jo em vaig creure que realment el que havíem de fer és anar a més, no a menys, no espantant-nos, sinó anar a més, i això va donar resultat. Ara estem a gairebé 1.500 socis altra vegada, jo crec que la programació que fem a l'aula durant aquests 4 anys ha anat a més, que és el que jo intentava, i en aquests moments jo crec que estem en el millor moment que està l'aula. Em vaig implicar a l'aula perquè un dia em vaig trobar amb una persona dels fundadors de l'aula i em va explicar el projecte i em va interessar. Jo encara no estava jubilada, però m'hi va interessar, em vaig fer sòcia, vaig començar a anar a les conferències. I a partir d'aquí, cada vegada més implicada, perquè m'ho demanaven o perquè em feia il·lusió de fer-ho, i fins al dia d'avui, que encara hi estic implicada. D'això ja fa 18 anys. Em vaig trobar una persona pel carrer que em va explicar que ella estava a la junta de fundadors, i a veure si m'interessaria. Jo, com que la cultura sempre m'ha agradat molt, i estar amb gent i tot això m'agrada, doncs vaig dir que sí. I anàvem llavors al Banc de Sabadell, a l'auditori del Banc de Sabadell. Bé, a partir d'aquí vaig anar també amb algun dels viatges que s'havia organitzat, i quan estava en el viatge va haver-hi una senyora, que era la secretària, i que era la que portava tota la part dels viatges, de les sortides culturals, tot això, però anava molt atabalada de feina i em va dir si la podria ajudar. Jo li vaig dir que sí. I a partir d'aquí em vaig començar a cuidar de tot això. Però encara no era de junta, el que passa que anava a junta per veure com anaven les coses, però no tenia cap títol dintre de la junta. I llavors, al cap de 2 anys, llavors van fer-me vicesecretària i vaig continuar portant tota la part aquesta cultural, d'anar pels llocs, a visites, els viatges no, Durant aquests 20 anys que fa que l'aula ja funciona, s'han aportat forces coses. Vam començar amb poquets socis, per dir alguna cosa. Es pensaven que serien poquets socis i de cop i volta es van trobar amb una gran sorpresa. Hi havia molta gent a Sabadell que tenien ganes de l'aula i no en teníem. Faltava un espai on la gent es pogués expressar i es pogués trobar amb aquella dignitat i amb aquelles ganes d'aprendre que no tenien. Per tant, vam començar ja bastant forts i no hem parat. No hem parat fins ara, ha anat creixent. Des que vam començar fins ara ja hem arribat a més de 1.400 socis, el qual demostra que la il·lusió i les ganes hi són. Sabadell vol aquest espai i nosaltres a l'aula el que fem és proporcionar aquest espai i donar-lo a conèixer a la gent. És interessant, és un tema que agrada a la gent. La cultura la vol tothom. Molta gent no l'entén, però molta gent sí. Llavors, els que tenen aquestes inquietuds, omplim aquest espai que feia falta a Sabadell. Si ara l'aula desaparegués, s'hauria de tornar a inventar. Realment el problema de l'aula són els espais, és els auditoris. Es va començar amb una expectativa d'uns 200 socis i es va creure que amb l'auditori aquest podríem tirar endavant. No es va poder. Es va veure que això estava superat, van anar a l'auditori del Banc de Sabadell, durant un any van estar en aquest auditori, però llavors per raons de seguretat, per falta de possibilitats, van dir que el Banc de Sabadell va dir que no. Aquest auditori de baix s'estava fent en aquell moment, van anar a la faràndula un curs, no va donar resultat el de la faràndula, llavors es va anar al de la Fira Sabadell, aquest sí perquè és un molt bon auditori, van acabar aquest de baix i ara ocupem els 3. I la perspectiva és que se'ns ha fet petit els 3 i que la idea que tenim de cara a l'any que ve és deixar aquest auditori, perquè aquest auditori també té moltes mancances de seguretat, vull dir,
i per la gent gran això és un risc, i farem 2 dies en l'Auditori de Baix, al qual sumarem més places i tindrem més seguretat. La vinculació que tenim amb la Universitat Autònoma de Barcelona és molt bona, ja ve de lluny, des dels començaments, perquè és evident que nosaltres som aula d'extensió universitària, en aquest cas de l'extensió de la Universitat Autònoma de Barcelona. Amb ells tenim un vincle molt directe perquè ens proporcionen professors, ens proporcionen temes i, per tant, ens ajuden molt amb el dia a dia a l'hora de buscar i d'omplir les classes dels dilluns. És un punt bàsic. No s'acaba aquí la nostra vinculació amb la universitat. Últimament, fruit d'aquestes bones relacions que tenim, ja hem aconseguit, o s'ha fet, entre tots dos, que s'obri el campus de Sabadell de la universitat a tota la ciutadania. Ara estem fent seminaris conjunts entre l'aula i la universitat en el campus de Sabadell, cosa que és un tema que ja feia temps que d'alguna forma s'intuïa que teníem que anar cap aquí, però no s'acabava de materialitzar, però ja ho hem fet. Aquests 3 últims anys ja s'han fet seminaris que han anat a més, la gent surt dels seminaris molt contents i no solament arriba a la gent de Sabadell, sinó que ja està venint gent de les poblacions del voltant, fins al punt que aquest últim seminari que s'ha fet, les inscripcions han tingut que tancar perquè no hi cabia més gent. Vull dir que l'èxit amb la universitat és molt bona, és molt bo, i la gent cada vegada responen més. Cada vegada la gent vol més cultura i de nivell. Això també és important. Bé, la meva experiència era doncs, veure que hi havia molta gent amb cultura dintre de la gent que hi havia de socis a l'aula. Gent que eren grans però que tenien moltes ganes d'aprendre. I això és una de les coses que ens diuen moltes vegades els professors. Jo estic a docència també, busco professors, i els professors diuen: però quanta gent sou? Com pot ser fer 3 vegades la mateixa conferència? Queden parats. I quan arriben a l'auditori et diuen: oh, això fa molt respecte, les aules de la universitat les tenim buides perquè els nanos es queden a fora, i en canvi aquí sou tots i amb tanta atenció i és... no sé, està molt lligat tot això, gent amb ganes. També s'ha de dir que hi ha molta gent dels que venen a classe, a les nostres classes, que també van a la universitat com a oients, perquè els interessa la història, perquè els interessa el que sigui. I diuen: no, és que tal dia no, perquè jo vaig a la universitat. Vol dir que hi ha un ambient d'un nivell alt. La programació de l'aula, clar, es busquen moltes coses que puguin ser interessants pel públic que assistim a les trobades de l'aula. Aleshores, pot ser des de qüestions artístiques, des de qüestions de coneixença del món, de coneixença de coses que realment a vegades et criden molt l'atenció, perquè, per exemple, no fa gaire vam tenir un xicot que ens va venir a parlar de les abelles, i va ser, ha sigut el top 10, vull dir que ha estat un ponent molt divertit, a part ens vam aprendre moltes coses. Aleshores, qüestions així, de tipus artístic, de tipus cultural, i això, com es tria? A vegades també arriben propostes a la junta de l'aula i llavors es pot fer una mica una tria, no? Buscar persones que siguin interessants, que siguin persones ja a vegades amb una miqueta de bagatge de preparar i de presentar aquest tipus d'activitats. La col·laboració amb aquestes entitats, i també sense conveni, però també cooperem amb moltes, ara ho explicaré tot el que fem amb cada una d'elles, doncs el que ens dona és integrar-nos a la vida cultural de la ciutat. No convertir-nos en algú de gent gran que fa unes activitats, sinó integrar-lo a totes les activitats culturals que es facin a Sabadell. En joventuts musicals la tenim des del principi, perquè hi ha molts socis comuns entre uns i els altres, i per tant això ens és bo. Amb l'Escola de Música Creu Alta la vam crear fa uns 3 o 4 anys, bàsicament perquè teníem inquietud de fer una coral entre els nostres socis, i ells tenien una necessitat de cobrir unes hores
unes hores de feina en els dematins que normalment ho tenim bastant. Vam fer un acord amb aquesta base, tenim una coral ja de 50 persones i tenim unes tantes, no sé ara si són 30 o són 40, que també fan que volen, no sé, que estan fan piano, fan violí, fan trompeta, el que sigui. Vol dir que ja això ha anat molt bé. Llavors, a Belles Arts intentàvem el mateix pel dibuix i la pintura i tal. No estem en aquests nivells, ni molt menys. Belles Arts, mira, no ens hi hem pogut, no n'han sapigut integrants, potser és culpa nostra, a el que ells fan. Però llavors tenim, per exemple, l'entitat de la Bosch i Cardellac, que és una entitat centenària aquí a Sabadell, que també han fet acords puntuals de fer seminaris per tot el públic, no només per socis, sinó per tot Sabadell, en què nosaltres hi aportàvem l'experiència i ells hi aportaven el voler fer i el bon fer que tenen, i això també ens ha resultat molt bé. Les visites culturals i les activitats complementàries que es fan a l'aula moltes vegades és això, no? Són un complement de ponències que s'han fet, de xerrades que s'han fet a l'aula, i llavors això suposa un enriquiment molt més, que va més enllà una miqueta de la pròpia xerrada. Es fan coses molt diverses. A mi sempre trobo que és superinteressant acabar de complementar-ho. També es fan viatges que també t'obren portes de poder visitar llocs i sempre sota aquest paraigua cultural, per dir-ho així, no? Vull dir que sempre s'acostumen a fer uns viatges i unes activitats molt lligades amb la cultura. Molt interessants, la veritat és que ho són. El grup de persones que ho preparen tenen molta cura que tot funcioni molt bé. Prèviament s'arriben als llocs on s'ha de portar a terme la visita, es preparen molt bé i tenen una molt bona resposta a l'aula per part dels socis i sòcies. Hem fet moltes visites culturals, moltes, moltíssimes. Amb èxit sempre total. Però recordo que va ser de les primeres que vaig muntar, que va ser anar a veure la Sagrada Família. Vam haver de fer 5 visites a la Sagrada Família. Ja em feia vergonya ja tornar-hi a telefonar per demanar més visites. Un èxit total. I encara hi va haver-hi gent que es va enfadar perquè no van poder venir. N'hem fet moltes d'aquestes. A Montserrat també vam anar a Montserrat, vam poder veure el museu, ens ho van explicar tot molt bé, vam veure l'Escolania, vam veure tot, també se'n van fer moltes, i també la gent enfadada perquè és que, esclar, perquè aquí juga molt la cosa de la informàtica, com que ara els fem espavilant a la gent a haver-se d'apuntar per fer-ho tot per internet, doncs resulta que molta gent no ho sap fer-ho, ha d'esperar que hi vagi el net o el fill, i després ja quan s'apunten ja està ple. I això sí que ens ha portat a vegades una mica de mal gust de boca, perquè dius, m'agradaria que tothom hi pogués participar, però és que no pot ser, 1.400 socis que som, serien moltíssimes visites. Crec que les conferències nostres de l'aula creen qualitat de vida a la gent que s'han d'arreglar per venir a 4:45, les 5 de la tarda, que a vegades fa mandra, però en canvi la gent s'esforça per anar-hi i llavors els veus tan desperts, es troben amb l'altra gent, van a fer el cafetó quan sortim. És una cosa social, a més, a part de cultura, és social, i el ser social és sanador, també. El perfil dels socis que acudim a l'aula, jo penso que és variat. Tot i així, hi ha un perfil amb uns interessos molt comuns, que són interessos de tipus cultural, i penso que aquí és on rau una miqueta aquest treball conjunt. Jo, clar, porto 4 anys assistint a les classes de l'aula, i bé, les persones una mica del meu entorn i de persones que tinc coneixença i que assistim a l'aula, doncs són persones amb uns interessos de seguir
A vegades, durant la nostra vida laboral, hem estat contactant amb coses també culturals i artístiques i tal, i vols seguir una miqueta, i vols aprofundir una miqueta, no?, amb aquests temes que ens proposa l'aula i que, vaja, normalment ens agraden molt. Persones grans, evidentment, som tots plegats ja, diria que la majoria som jubilats, però bé, seguim interessats en qüestions, això, que aprens, que continues aprenent, que el coneixement no s'acaba mai, em penso, no? I que això ens motiva a tots. Si he de recordar un moment per mi emotiu, després des del primer moment col·laborar jo amb l'aula en els auditoris, organitzant la fràndula, els tancaments de curs i les obertures de curs, el dia que em van proposar ser president. Per mi va ser una sorpresa i una... Per una banda és il·lusió, ganes, però per l'altra banda és una responsabilitat perquè, esclar, ser president d'una entitat en uns moments com aquell. Però em va semblar que sí, que ho havia de ser-ho, em van convèncer i el moment en què vaig dir que sí va ser el moment poder més emotiu. Vaig satisfer, vaig satisfer algo que jo pensava que es podia fer i ho vaig fer. L'aula és coneixement, és vida. Sí, perquè tot això forma part de les vides de les persones. Les inquietuds de les persones, encara que siguin grans, no es perden. Les ganes d'aprendre no es perden. Diuen que una persona no es jubila fins que no deixa d'aprendre. I això és veritat. Aquí a l'aula això es nota. Es nota perquè tenim gent de 90 anys que venen els dilluns a les classes i tenen 90 anys i no perden la il·lusió de venir aquí a aprendre cada dia alguna cosa més. És evident que la gent gran som molt conscients de que no ho sabem tot. Llavors tens ganes d'aprendre i aquí és un bon punt on això es materialitza i això dona vida. Això dona vida perquè quan vens aquí i veus a les classes del dilluns que els auditoris estan plens, que ja no hi cabem, i veus les cares de la gent i veus les edats de la gent, és que això t'entusiasma i això dona vida. Darrere de cada activitat de l'aula, evidentment hi ha una feina molt ben preparada i molt ben portada. Hi ha diferents equips que tenen cura de cada activitat de les que es fan i aleshores és això, buscar persones que vinguin a fer les ponències. I jo he vist durant tot aquest temps en què porto més o menys uns 4 anys a l'aula, i primerament com a sòcia, com a assistent a les ponències que s'hi fan, i després també ara porto un any en què ja m'he integrat una miqueta com a col·laboradora en les activitats que s'hi fan. I hi ha una feina important de buscar, de preparar i llavors d'executar tota la feina que hi ha, posar-se en contacte amb les persones que venen. I llavors, a partir d'aquí, clar, també s'ha de tenir en compte que s'han de buscar temes que siguin coses atraients per les persones que venen i res, i d'això es tracta una miqueta, no? És un treball que sembla molt fàcil i a vegades és complicat. Totes aquelles persones que no coneixen l'aula i tenen inquietuds culturals, els agrada la literatura, els agrada l'escultura, els agrada la història, els agrada viatjar, els agrada conèixer món i no volen perdre de vista, no volen perdre el ritme d'aprendre. Home, l'aula és un lloc ideal, és un lloc on seran sempre molt benvinguts, vinguin d'on vinguin, i aquí es trobaran... A la que vinguin es trobaran de seguida com a casa seva, perquè hi ha molt bona relació entre els uns i els altres, hi ha molt bona convivència entre tots els socis de l'aula, perquè tots tenen una cosa molt similar, tots tenen una cosa en comú, que és ganes d'aprendre. Si tens ganes d'aprendre i no vols envellir, vine a l'aula. Aquí et conservaràs. Per mi, l'aula significa haver-me obert a una gent que no coneixia, que he fet molt bons amics, molt,
perquè l'Anna Maria doncs, la coneixia tothom i no sé, m'ha agradat molt poder fer tot això i sortir de viatge amb la gent i tot això m'ha agradat molt. I ara encara hi estic posada, perquè ara d'auditoris i tot això no me'n cuido, però si convé vaig i passo llista i el que faci falta, perquè m'agrada. Per mi l'aula, aquests 20 anys, vaig tenir molt interès que ens se celebressin perquè era algo que, la història de l'aula és molt curiosa, però de la manera en què es va fundar l'Aula Sabadell, crec que es mereixia un reconeixement a tota la gent que s'hi van implicar des del primer moment. La senyora Ramoneda, que era regidora en aquell moment, va ser qui ho va impulsar, però hi va haver-hi gent que ja anava a l'aula de Barcelona i d'aules d'altre lloc, que van tenir interès, van correspondre, van buscar gent a Sabadell fins a lograr fer l'acte de Constitució. Això per mi té molt valor i per això crec que els 20 anys que aquesta gent majoritàriament encara hi eren, si tardem 5 anys més, molts d'aquests no hi seran, i els 20 anys va ser simbòlic per ells. L'aula podria haver sigut més simbòlic d'aquí 5 anys fer els 25, però per ells crec que aquest any s'havia de celebrar i s'havien de sentir reconeguts tots ells. I em sembla que ha anat força bé, L'acte que vam fer d'homenatge va ser molt emotiu i aquest tancament a la faràndula va estar molt bé, va ser un èxit, va estar molt bé, tothom molt content. Jo em vaig poder despedir també a davant de tots els socis, total que va ser rodó. Per mi, l'aula és un espai en el que m'hi sento molt a gust, un espai que em dona la possibilitat de tenir coneixements de coses que realment a vegades ignores o a vegades no has aprofundit prou i dius, ostres, doncs això jo no ho sabia. I és un lloc on també socialitzes, o sigui, ja tens el teu grup de persones que més o menys hi vas, però bé, i que pots comentar i que pots veure una miqueta com funcionen coses que no ho diries mai, i aprendre coses de persones enteses i en fi, per mi va per aquí una mica la cosa. Per mi l'aula en aquests moments és important, per això m'hi he ficat i per això he acabat sent president. Aviam, si no m'identifiqués amb les finalitats de l'aula, no estaria aquí. Però les finalitats de l'aula, evidentment, m'identifico amb elles al 100%. Les ganes d'aprendre, les ganes de coneixement, les ganes de socialitzar amb la gent. Aquí he conegut gent que d'una altra forma no hauria conegut. És important poder conèixer gent nova, és important conèixer altres opinions, és important socialitzar-se, en definitiva, i veure que no estàs sol, que hi ha molta gent com tu que han trobat un lloc on poder donar sortida amb aquestes inquietuds personals que podem arribar a tenir els uns i els altres. Avui hem compartit les vivències i els testimonis de la comunitat de l'Aula d'Extensió Universitària de Sabadell, una entitat fundada l'any 2006 que enguany celebra 20 anys de trajectòria, 2 dècades compartint coneixement, cultura i inquietuds. Perquè, com diu el seu lema, l'aula és coneixement, el coneixement és vida.